Sí, vaig seguir la vostra recomanació i ahir a la nit vaig anar a veure la pel·lícula amb una amiga de la uni. Ens va encantar. Ja t'ho vaig dir. Nosaltres vam anar junts dimecres i ens va agradar molt. I tant! Passa molt ràpida. No es fa gens passada. Podem mirar les properes estrenes i proposar a la resta de l'equip de Monis d'anar a veure alguna pel·li plegades. Em sembla molt bé. Hola, què tal? Hola, tot bé? Comentant l'última pel·lícula que hem anat a veure. I tu? Bé, bé, tot bé, també. Gràcies. Però, ei, que no jugueu amb els infants del vostre grup? Ens feia força mandra jugar. I ara que ho dius, hauríem d'anar cap allà, que ja toca canvi de joc. Va, veniu cap aquí, feu una rotllana. Toca canviar de joc. Seieu en Rullana que jugarem a la bomba. Volem seguir jugant al picaparet. Sí, porfa, porfa. No, hem dit que toca canvi de joc. Ja jugareu el picaparet en un altre moment. Va, feu cas i seieu. Què us sembla si els escoltem? Seguim jugant al picaparet i després ens hi afegim.